Aquesta secció es centra en l'alteració de la mobilitat. Tenim quatre xerrades, també en el format Pechacucha. Michael Lin és el primer que ens parlarà del vehicle elèctric persuasiu i és el tipus de persona en què m'agrada veure. Té, com dic, una formació en disseny i en arquitectura, però també en enginyeria mecànica i també hardwares, o sigui, programes informàtics i material informàtic, i es concentra en la reinvenció dels sistemes de mobilitat per la ciutat i ens parlarà d'aquest un vehicle autònom dissenyat per les ciutats, pel centre de les ciutats, bàsicament, un vehicle elèctric que nosaltres anomenem PEV. Michael, gràcies, Ken. Bon dia. Voldria destacar que els membres del meu equip estan aquí. Som 6 persones del meu equip que hem treballat aquí durant 6 dies i tindran una demostració demà i veure les tecnologies que de fet ara presentaré. Aquesta va venir la idea principal del PEV. És aquí, es tracta de també estalviar espai, té confort. Per exemple, quan hi ha mal temps, doncs es pot pedalar, però estan cobert i també hi ha els mapes. És independent, per exemple, quan vaig començar a treballar amb el Ken, vam estar intentant fer avançar el projecte, canviant la idea i afegint funcions, i una funció que es pot tenir gent que pedala i, per altra part, també un sistema de lliurament, sigui de paquets, mercaderies, del que es vulgui. Aquest tot comença com un prototip, amb un projecte, i amb aquesta reacció tenim, per exemple, mostrem tot el procés de construcció d'aquest prototip. Hi ha diverses versions del PEV. Aquest és el prototip, tot és open source, o sigui, fan oberta, és accessible i es tracta de concentrar-nos en aquesta mena de bicicletes, i l'hem estat posant a prova les dues darreres setmanes, en concret a Cambridge. Següent diapo, sisplau. La tecnologia que hi ha és molt senzilla. Hi ha sensors, hi ha càmeres, hi ha diversos sistemes. I utilitzem programes informàtics oberts i ho hem portat aquí a Andorra perquè volem mostrar el que nosaltres hem après i volem que els estudiants i la gent d'aquí puguin accedir a aquesta tecnologia, que no és costosa. Tot el cost del PEV són uns 6.000 $600, perdó. Això és el que succeeix, això és el que veuen els vehicles. Hi ha aquests raigs làser sobre l'entorn que va construint el mapa, i tots aquests punts són, això és el centre del Media Lab, i podrem construir un mapa d'alta resolució i esperem poder construir un sol mapa per Andorra. Utilitzem càmeres, i en aquest cas els colors, el color aquí és blau, vol dir que començarà a canviar a blau quan la infraestructura no sigui tan apropiada. Aquest és un altre exemple. Hem de reconèixer els semàfors i llavors canviar quan és vermell el vehicle d'esperar, i quan està verd pot continuar. La següent diapositiva mostra un altre exemple utilitzant aquesta tecnologia. Això és Andorra, i ara, per exemple, es pot utilitzar diverses coses per detectar l'objecte que hi ha al davant, una persona, un camió, i també, per exemple, a vegades sacs de mà, bolsos, diversos tipus de classificació, per tal de poder fer que s'entreni el sistema amb tots aquests objectes amb els que es pot trobar. Al laboratori ens agrada divertir-nos i
per tirar endavant el projecte. I Ken està allí. Es poden fer coses com aquesta, es pot posar diverses coses que van i perquè el vehicle pugui salvar l'obstacle. En aquest cas era una persona. Hi ha diversos tipus de tecnologia. D'altra banda, els estudiants que es treballen amb això, el Pep està pensant per intentar no atropellar la persona. O sigui que no has de preocupar i si estàs al davant del Pep perquè s'aturarà fins que hi hagi via lliure. Això és la idea del Ken. És una idea molt interessant en la qual es pot utilitzar un codi QR molt senzill i es pot utilitzar la càmera per veure el tag, el que es veurà ara el número 3. Següent diapositiva, sisplau. Aquesta és la realitat. Quan fèiem les proves fa un parell de setmanes, a Cambridge van posar aquesta marca al sol i això es pot utilitzar com a tecnologia. O sigui que els sensors, doncs, això ajuda en el vehicle a navegar i l'equip també fa aquesta interacció entre el vehicle i els éssers humans. Per exemple, el color va canviant i estem pensant com aquest vehicle es pot comunicar amb els vianants. D'altra banda, hi haurà aplicacions que desenvoluparem. Per exemple, es pot utilitzar l'app per demanar que un Pep vingui cap a tu, també per reservar-lo, etc. Aquesta és la demostració que vam fer la setmana passada a Sant Just i no teníem el cos del... Aquest és un projecte que està en curs. No sé el que estem fent, però sé que tenim un bon equip, amb bons patrocinadors, amb gent que està dedicada al projecte i que volem que sigui un èxit i avanci. Això, sí, aquest és el vídeo de prova que està funcionant a Cambridge. Es veu el sol. L'objectiu d'aquestes proves és per veure si canvia la visió, si hi ha sol o no. Bé, ara, perquè ara... Si hi ha ombra i el sistema encara no està del tot a punt, perquè si hi ha massa sol, doncs la cosa no funciona, perquè és com si el vehicle s'espantés. De moment funciona si està més a l'ombra, però ja ho posarem, ja ho acabarem d'arreglar. Ara ha funcionat amb la policia, amb els bombers, amb tota una sèrie de gent i doncs, a vegades doncs, volen fer funcionar la nit, etc. Tenim un equip que està mirant la modelació, es veuen els sistemes públics de transport, es veu com el moviment de les persones, de les mercaderies, i el que volem és veure la ciutat amb una totalitat, analitzar tots els fluxos de mercaderies, de persones i tot el sistema de transport per veure si podem dissenyar un millor sistema per aquest vehicle. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Michael.